Benvingudes i benvinguts al resum de la setmana. Primers dies sense peatges a l'AP7. De fet, a Catalunya ja s'han aixecat les barreres de més de 400 quilòmetres. Estem parlant del tram que connecta Vila-seca amb la Jonquera, ja que cap al sud l'autopista ja era gratuïta des de feia un temps. A més, també existia la possibilitat de no pagar el tiquet de la via sempre que es complissin uns condicionants, tot i que mai ho podies fer per tot el litoral català. Des d'aquest 1 de setembre s'han acabat els peatges també a l'AP2. Ara bé, continuen a la C32 com a mínim en el seu tram sud entre el Vendrell i Barcelona. Més enllà de tots els conductors, els que estan més contents són els que es guanyen la vida a la carretera. A Canal Reus hem volgut conèixer un d'aquests casos concrets que celebren l'aixecament de les barreres. L'empresa reusenca Transports Madel calcula que s'estalviarà uns 200 euros al mes per cada camió. Amb la seva flota actual, suposa uns 8.000 euros menys al mes per l'empresa. Adverteixen, però, que l'augment previst de trànsit per l'AP7 amb l'aixecament de les barreres farà que els seus trajectes s'allarguin i, per tant, gastin més carburant. Estan satisfets amb la retirada dels peatges, però saben que la satisfacció serà momentània. Després d'anys de pagar per circular per vies ràpides com l'AP7 o l'AP2, Transports Madel s'estalviarà 200 euros al mes per vehicle. Són conscients, però, que l'augment de trànsit previst per aquestes vies reduirà aquesta xifra. A part de l'estalvi econòmic que hi ha, que sí que hem calculat que més o menys són uns 200 euros per vehicle cada mes, clar, això és la part positiva, però també hi ha la part negativa de que al final el temps de trànsit dels vehicles serà superior, és a dir, hi haurà molta més densitat de tràfic a les carreteres, a l'autopista en aquest cas, que era una via ràpida. De fet, ja ho han patit amb l'alliberament de la part sud de l'AP7 a partir del gener de 2020. Expliquen que des de llavors les àrees de servei estan saturades, amb camions i turismes aparcats a les entrades i sortides i amb els serveis mínims, com els lavabos, en mal estat. De fet, moltes vegades es troben amb la necessitat d'haver de parar i no poder-ho fer per no trobar espai, arriscant-se a rebre una sanció econòmica contundent. Comencen a mirar i si una setmana abans te vas passar 5 minuts de fer la pausa o en vez de descansar 9 hores vas descansar 8 hores 55 minuts, doncs ara te foten el jornal en l'aire. Si donessis el jornal, rai, però... Tampoc creuen que duri massa aquest període sense pagament. Amb l'augment d'ús de la via s'haurà de fer més manteniment, pel que creuen que tard o d'hora s'haurà de tornar a pagar per l'ús de les autopistes. Sí, al final serà com un petit parèntesis, que tothom no utilitzarà l'autopista sense pagar, però després, a mesura que es vagin fent malbé i aquestes coses, jo crec que sí que ens torna a tocar pagar. Al final és com les carreteres, les nacionals i qualsevol altra carretera comarcal, que estan destrossades en molts punts i l'Estat no se'n fa càrrec. Aleshores, una autopista, que és molt més gran, jo crec que acabarà passant el mateix. Com la patronal, esperen que l'administració faci un manteniment acurat de la xarxa viària secundària per evitar una massificació més important de la prevista a les autopistes catalanes. Ara bé, el debat està sobre quin model cal aplicar ara per poder mantenir les autopistes. Hi ha qui vol una vinyeta i hi ha qui creu que només l'han de pagar els que l'utilitzin. Aquest dimarts en parlava de tot plegat la ministra del RAM. Hay diferentes sistemas, hay diferentes alternativas. En los próximos meses nosotros pues seremos capaces de plantear, ¿no?, cuál es la mejor alternativa. Hay diferentes modelos que además se están aplicando, ¿no?, en la mayoría de países de la Unión Europea. También tenemos que ser, ¿no?, didácticos con la ciudadanía, ¿no?, en el hecho de tener que asumir entre todos que si queremos una red de infraestructuras, una red de carreteras pues competitiva, una red de carreteras que sea segura y que sea sostenible, pues también tenemos que asegurar que se puede financiar, que se puede financiar principalmente, ¿no?, por las personas que lo usan, ¿no?, siguiendo ese criterio, ¿no?, de que quien contamina paga. La vinyeta no deixa de ser una tarifa plana que comptaria amb un pagament anual, que la resta d'Europa se situa al voltant dels 80 o els 100 euros per fer servir les vies d'alta capacitat, és a dir, autovies i autopistes. L'avantatge principal de la vinyeta és que pot ser molt rendible per qui circuli per aquestes vies i que entre un 10 i un 20% del seu cost l'abonen vehicles ocasionals com, per exemple, els turistes. Així ho explicava a Canal Reus l'expert en infraestructures i mobilitat, Andrei Boar, professor d'Economia Financera i Comptabilitat a la Universitat Pompeu Fabra School Management de Barcelona. L'avantatge principal és que les persones que fan servir la via de forma, en aquest cas, no freqüent, és a dir, turistes, persones ocasionals, etc., abonen aproximadament entre el 10 i el 20% del seu cost. Això què vol dir?
si ho traduïm, que en un any nosaltres pagaríem 80 euros per fer-la servir de forma freqüent, i en canvi una persona que ens visiti al nostre país i s'estigui 3 dies, 24 hores o una setmana, pagaria uns 20 euros. A la pràctica, qui està assumint la majoria d'aquest cost de manteniment no som nosaltres com a usuaris freqüents, sinó que externalitzem a aquest cost, diguéssim, els usuaris que venen de pas. Aquest fet podria sonar discriminant, però la resta d'Europa ja funciona així. Els Mossos d'Esquadra, juntament amb la Policia Nacional i diversos cossos europeus, han desarticulat una organització criminal dedicada al tràfic internacional de marihuana després d'un any d'investigació. L'origen dels fets va ser la descoberta d'una plantació de droga en una nau en desús de Reus. Hi ha un centenar de detinguts. El que va començar com el desmantellament d'una plantació de droga en desús s'ha acabat convertint en una de les operacions més importants contra el tràfic internacional de marihuana. El jutjat número 3 de Reus ha tutelat una investigació que han desenvolupat els Mossos d'Esquadra, la policia espanyola i les d'Alemanya i Albània. Hi ha 107 detinguts, 19 dels quals ja han ingressat a presó. S'han realitzat més de 50 entrades i escorcolls i s'han localitzat una trentena de plantacions amb un valor estimat al mercat de 6 milions d'euros. Els detinguts d'origen albanès estan acusats dels delictes de pertinença a organització criminal, tràfic de drogues i defraudació del fluid elèctric. Les plantacions s'han localitzat a les demarcacions de Tarragona, Barcelona, Girona i Castelló. Segons els investigadors, la droga es cultivava a Catalunya i es traslladava a Alemanya, que utilitzava de hub internacional per repartir la droga arreu del continent. Aquest és el motiu que l'operació sigui tan important. Ara bé, també admeten des del cos que la violència creix entre els clans criminals. Segons expliquen els Mossos, després de localitzar i desarticular una plantació, es deté els delinqüents i aquests ingressen a presó. El problema de fons, però, no es resol perquè la demanda de droga continua des del país de destí. En aquesta operació s'ha desarticulat tota la cadena de tràfic de droga, pel que ara no es podrà reprendre l'activitat. Una de les qüestions que preocupa la policia és l'increment notori de la violència en aquests grups delictius d'aquestes característiques. S'ha incorporat al mercat negre d'armes al món de la marihuana i els grups cada a vegades són més agressius. Per aquest motiu, prenen mesures de seguretat molt perilloses, no només pels delinqüents, també pels ciutadans. Aquest és el cas que han exposat els Mossos i que ha tingut lloc a Reus. Para que vean lo que se les ocurre a esta gente, que para defenderse en una de las plantaciones en Reus no se les ocurrió otra cosa que electrificar la puerta de entrada. Ellos tienen la luz pinchada, electrifican la puerta de entrada y cualquier persona que toque la puerta de entrada se queda electrocutado. Pero además, evidentemente, es una conexión sin medidas de seguridad. No hay, te quedarías enganchado. No hay sistema de que salte. Claro, estamos hablando de la puerta principal de una nave industrial en un polígono donde al lado trabaja gente que cualquiera puede tocar la puerta. Un cartero, un comercial, el trabajador de al lado, un vecino, unos críos jugando. Pues este es el nivel de defensa que tienen, porque están realmente obsesionados con la seguridad respecto a las organizaciones criminales. Y ese es un apunte que les quería señalar. Els Mossos també certifiquen que Catalunya és l'or de la marihuana a nivell europeu, un tret que, asseguren, no és per sentir-se'n orgullosos. I parlem de Reus perquè ja fa anys que grans ciutats europees han començat a restringir el trànsit als centres urbans. La mesura busca reduir la pol·lució, disminuir el trànsit contaminant i millorar la vida dels ciutadans. A Catalunya, les ciutats de més de 50.000 habitants han de presentar un projecte d'aquestes característiques abans del 2023. Reus s'hi ha posat a treballar abans d'aquest estiu i es preveu que en un any estigui enllestit un document i un calendari per començar a dibuixar el futur de la mobilitat a la ciutat. El govern de Reus ha començat a treballar en un document de revisió del Pla de Mobilitat Urbana. Aquest document ha de definir com serà el que s'anomena zona de baixes emissions. Segons la normativa vigent, Reus, de la mateixa manera que la resta de ciutats de més de 50.000 habitants de Catalunya, ha de definir aquests espais per on no poden circular vehicles contaminants, a excepció del transport públic i les emergències. Una zona de baixes emissions és, en els nuclis urbans, la restricció de circulació de mobilitat contaminant que produeixi emissions. Es pot restringir amb diferents nivells i que això pot afectar a diferents zones de la ciutat de diferent manera. És a dir, hi haurà zones, com per exemple podríem entendre el Tomb de Ravals, que ara mateix hi ha
és de facto una zona d'emissions molt reduïdes, doncs anar a profunditzar aquesta reducció d'emissions, i després altres zones de la ciutat, probablement d'aquests doncs, eixamples més pròxims al nucli antic, en què puguem avançar en aquesta restricció d'accés de vehicles contaminants. Actualment el document es troba en una primera fase que s'ha d'allargar fins a finals d'any i en la qual s'analitza la situació actual de la ciutat i la circulació de vehicles. Per la segona fase quedarà esclarir les actuacions pertinents que calguin fer. Legalment, abans de 2023, hem de tenir aquesta definició i probablement agendades i pressupostades les primeres actuacions. Per tant, som optimistes en què podrem arribar a 2023 amb resultats, però bé, també aquesta revisió de pla de mobilitat urbana ens estableix un termini, no? un període de transformació i d'actuacions fins a 2035. Per tant, ben aviat us podrem explicar l'abast d'aquesta zona de baixes emissions. De moment, l'Ajuntament assumeix internament el cost dels estudis. De fet, el govern en bloc treballa des de diverses regidories en una transformació de la mobilitat a la ciutat amb vista als pròxims anys i en línia també amb els compromisos de l'Agenda 2030. I continuem parlant de la capital del Baix Camp perquè la nova piscina pública de Reus costarà 2,2 milions d'euros anuals a l'empresa que la gestioni. El contracte s'allarga a 38 anys i té un valor estimat de 82 milions d'euros, 8 provinent del cost de les obres i la resta correspon a les despeses que es preveuen. La concessió d'obra del nou centre aquàtic i de fitness que s'ha de situar a la zona sud de Reus, al costat del pavelló olímpic municipal, ja ha sortit a licitació pública. El contracte s'allarga a 38 anys i té un valor estimat de 82 milions d'euros, uns 2,2 milions d'euros anuals. El consistori creu que el cost total de les obres pujarà als 8 milions, 1,4 que provenen de l'Ajuntament. Els treballs de construcció s'estima que durin entre 22 i 30 mesos, un cop es formalitzi el contracte, i es preveu que el projecte es podrà mantenir amb uns 4.000 abonats mensuals. La iniciativa ja va aixecar polseguera des del moment en què va ser presentada. Les dimensions, els alts preus, l'impacte ambiental i la gestió privada són alguns dels motius pels quals l'oposició es va oposar a la idea, una iniciativa que s'està gestant des de finals del 2018. Les crítiques al projecte, però, no van venir només de l'oposició, sinó també dels dos principals clubs de la ciutat. Tant el Reus Deportiu com el Club Natació Reus Ploms consideren que ara no és el moment de realitzar una inversió d'aquestes característiques, que, a més, fomentarà la competència directa i deslleial amb les entitats centenàries i tampoc entenen els preus i el nombre de socis que va anunciar l'Ajuntament. I ara és moment de fer una petita pausa per a la publicitat. A la tornada parlarem del territori i de cultura. Fins ara. I obrim la mirada al territori, ja que Cambrils està vivint un nou capítol sobre la situació que viuen les guinguetes de la vila. Dos mesos després que l'Ajuntament tragués a concurs públic les 21 guinguetes de les platges, l'Associació de Xiringuitos continua demanant explicacions al consistori. Un silenci que, si continuen els pròxims 10 dies, les guinguetes asseguren que es veuran obligades a recórrer a la via judicial. Una de les imatges més típiques durant els mesos d'estiu a Cambrils és aquesta. Les guinguetes de les platges treballant a ple rendiment. Una fotografia que, segons asseguren des de l'Associació de Xiringuitos de Cambrils, podria desaparèixer de cara al 2022. I és que, segons asseguren, de les 21 guinguetes que l'Ajuntament cambrilenc va treure a concurs públic a principis de juliol, només un dels antics propietaris s'hi ha presentat. Tot plegat per ser, segons diuen, econòmicament inviable. El que necessitem és això, doncs, un diàleg directament amb l'Ajuntament, fer un projecte nou. Si nosaltres no estem a la licitació no passa res, el que li interessi que liciti, però que sigui un negoci viable. El que no poden fer és fer un negoci que és totalment inviable i que la gent que es presenti de cap de dos anys pues, sigui ruïnós. De moment, però, i malgrat les al·legacions presentades per part de l'associació, l'Ajuntament de Cambrils no s'ha pronunciat. Un silenci que, si no es trenquen els pròxims 10 dies, des de l'associació asseguren que recorreran a la via judicial. L'associació té els seus medis legals en els quals es tiraran davant en el moment de, doncs, que l'Ajuntament no ens hagi donat les respostes. Estem esperant els plaços pertinents del que són tots els recursos que s'han presentat i totes les al·legacions nostres, i si no arriben a una resposta en el plaç que indica la justícia, doncs haurem de tirar endavant amb el procediment que toca. Sí.
Des que va començar el procés a principis de juliol, el Canal Reus ha intentat posar-se en contacte amb l'Ajuntament de Cambrils, però tampoc ha obtingut resposta. I fa uns dies que s'ha acabat l'agost i això s'ha notat a les platges del territori. El sector de l'hostaleria Cambrils admet que l'estiu ha estat irregular a causa dels canvis en les restriccions i el toc de queda. Malgrat tot, i a diferència de l'any passat, aquesta temporada ha anat millor de l'esperat, sobretot pel que fa a la darrera quinzena d'agost. Els banyistes han aprofitat l'últim cap de setmana d'agost per anar a la platja, fet que ha repercutit positivament al sector de la restauració i les botigues de la zona. De fet, l'hostaleria de Cambrils afirma haver tingut un agost molt bo en comparació amb la resta de l'estiu, sobretot aquestes últimes setmanes amb la retirada del toc de queda. Ha sigut un estiu difícil de portar, perquè hem tingut que fer tot l'estiu de policies, difícil de portar en aquest aspecte, però laboralment parlant, ha sigut un bon mes d'agost i l'última quinzena ha sigut una bona segona quinzena. A diferència de l'any passat, els establiments han millorat les seves vendes, tot i que remarquen que en conjunt l'estiu ha estat complicat. Les canviants restriccions i el toc de queda han estat els principals inconvenients en una temporada on el turisme ha augmentat, sobretot el nacional. Este ha sido un poquito mejor. Lo único que la restricción del toque de queda desde las 2:30 hasta las 6 de la mañana, pues ha bajado bastante. Ha bajado las ventas. Turismo nacional sí que había, pero internacional había muy poco, casi nada. Digamos que si pones, antes venía un 100, este año había para nosotros un 10-15. No havia molta gent aquí. Turisme no, nosaltres no ha tocat. Després de les bones xifres d'agost, l'hostaleria afronta ara un final de temporada que es podria allargar fins a finals de setembre. I acabem amb un apunt d'agricultura, perquè la previsió de la collita de l'avellana no ofereix bones xifres, ja que es preveu que serà del 40%, entre 5.000 i 6.000 tones. És el segon any consecutiu que les males pol·linitzacions i les males condicions meteorològiques redueixen la collita a la meitat. I aquest any també s'ha notat la presència del fong de la cendrosa. Les males pol·linitzacions tornen a complicar la collita d'avellanes per segona temporada consecutiva. Les previsions indiquen que es collirà un 40% del que seria una collita habitual, fet que complica la situació al sector avellaner. La temporada passada la collita ja va ser minsa amb un 30% i poc més de 4.000 tones de producte. Enguany es repeteix l'escenari a causa de les condicions meteorològiques que no afavoreixen l'estat dels avellaners. Els hiverns fa més calor, al fer més calor els arbres se descompensen perquè el avellaner necessita que faci fred. Dos anys seguits era una cosa que no s'havia vist mai amb el avellaner, dos anys seguits de males collites. Les males pol·linitzacions es deuen al canvi climàtic, que fa que durant els mesos de novembre i desembre no faci prou fred per als avellaners i les baixes temperatures més endavant descompensin les pol·linitzacions. A més, la presència del fong de la cendrosa ha complicat la temporada, encara que amb el tractament adequat s'ha frenat i no ha afectat el resultat final de la collita. Ha vingut un atac i fort de cendrosa general, perquè això, com que les espores van amb l'aire, volguem dir que quan agafa una finca passa d'una finca a l'altra. Volguem dir que això d'aquí ha fet que sigués un atac general de cendrosa en tots els cultius d'avellaner, però bueno, la gent que ha estat al damunt i ha fet els dos o tres tractaments, depèn de la grau que has tingut d'afectació, hi ha hagut cendrosa, l'hem tractat, no ha passat res, els avellaners estan bé, les avellanes bé. No obstant, es tracta d'un problema generalitzat al sector de l'avellana i altres països productors com Itàlia, França o Turquia, la collita tampoc es preveu bona. Pel que fa a Itàlia, la collita es preveu del 30% i a Turquia el preu de l'avellana s'ha encarit, de manera que obre la porta a esperar que el preu del fruit sec també augmenti aquí. I amb l'agricultura posarem el punt final a aquesta edició del resum de la setmana. Abans, però, els deixarem amb l'estrena en exclusiva del nou videoclip d'Ariel Santamaría i la banda del Doctor Juanchi. És el videoclip d'un dels temes del seu darrer disc, Cançons RTV, on repassa escenaris i personatges del món de Reus. Ens acomiadem, doncs, amb les imatges del Reus Mediterrani. Amb bona música els hi donem les gràcies per la seva confiança i recordin que poden seguir informats a través de les nostres xarxes socials i de la pàgina web canalreustv.cat. Que tinguin un molt bon cap de setmana. Ai, com m'agrada aquesta platja del Reus Mediterrani, i gent lleugera d'equipatge que pren el sol a diari. Sols a Reus Mediterrani no hi ha cap pàrquing subterrani. La gent de Reus pot estiuejar.